Molt bon dia. Entendran que avui comenci aquesta roda de premsa lamentant i mostrant el més sincer condol en nom del Govern de la Generalitat pels dramàtics fets que han ocorregut aquesta passada matinada al municipi d'Agramunt, on 4 persones, 4 senyores han perdut la vida com a conseqüència d'una riuada mentre dormien a la residència d'Agramunt. Aquest mateix matí el conseller d'Interior i jo mateixa ens hem desplaçat a Agramunt per fer costat a les famílies de les víctimes i a mostrar el nostre condol, el nostre complet suport al conjunt de la població i també per conèixer de primera mà tots els dispositius que s'han posat puntualment en marxa per tal de socórrer les persones que finalment s'han pogut salvar i a partir d'aquí posar-nos a la seva sencera disposició a partir d'aquest moment. Dit això, començo amb els acords del govern d'avui. El govern ha aprovat sol·licitar al Consell de Garanties Estatutàries un dictamen previ a la interposició d'un possible recurs d'inconstitucionalitat de la llei del tercer sector d'acció social. Des del Govern de Catalunya considerem que aquesta llei vulnera les competències de la Generalitat i planteja un tracte discriminatori cap a les entitats socials que no siguin d'àmbit estatal, com és el cas de les que actuen exclusivament en l'àmbit territorial de Catalunya. Estem davant d'una normativa estatal aprovada el passat mes d'octubre que defineix les mesures de foment que els poders públics podran adoptar a favor de les que tinguin àmbit estatal i actuen en més d'una comunitat autònoma. Això sembla excloure tota intervenció autonòmica quan estem davant d'una competència exclusiva que les comunitats autònomes hem assumit. La redacció del text admet que les entitats d'àmbit estatal i les que actuen, com deia, en més d'un territori són les úniques que tenen la possibilitat d'acollir-se a les mesures de liquiditat previstes per les obligacions de pagament pendents respecte dels proveïdors de les comunitats autònomes i dels ens locals. Ens sembla que novament estem davant d'un tracte discriminatori i totalment injustificat. I finalment la llei estatal concedeix a 37 entitats subvencions directes pel sosteniment de les seves estructures centrals i això passa 5 mesos després que la sentència del Tribunal Suprem de 21 de maig 2421/2015 va reconèixer de nou, una vegada més, la competència de la Generalitat de Catalunya per concedir aquest tipus de subvencions i decretés la il·legalitat i la nul·litat del Reial Decret en què es basaven aquestes subvencions. Per tant, estem davant d'una sentència que confirma la reiterada doctrina dels tribunals sobre aquestes subvencions estatals i, de fet, ahir mateix en vam conèixer una altra, en aquest cas una sentència del Tribunal Suprem de la Sala Contenciosa Administrativa que confirma a la seva vegada una sentència de l'Audiència Nacional de l'any 2013 que estima el recurs de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas davant de subvencions convocades pel Govern de l'Estat per a ens locals per desenvolupar accions a favor de la integració dels immigrants. Novament aquesta sentència del Tribunal Suprem, que a més imposa el pagament de les costes a l'Estat, estableix i estima i dona la raó a la Generalitat de Catalunya en base que la competència és exclusiva i, per tant, que aquesta tipologia de subvencions no es poden atorgar des del govern central, sinó que són les comunitats autònomes les que han de fer-ho a partir d'una distribució territorial dels fons econòmics que siguin adients. El govern durà la reforma de la Llei de Patrimoni Natural i de la Biodiversitat al Consell de Garanties Estatutàries. Aquesta llei modifica una desena d'articles que entenem que podrien vulnerar també la competència exclusiva de la Generalitat, en aquest cas en matèria de medi ambient, establerta a l'Estatut. Els principals dubtes es centren en l'article 15 d'aquesta llei, que incorpora una sèrie d'instruments que incideixen en àmbits de la competència de la Generalitat,
que preveu l'adopció de directrius que, a més d'identificar els espais protegits i els habitats en perill, determinen i condicionen la planificació territorial i sectorial que la Generalitat pugui dur a terme en àmbits de la seva competència. Però a banda hi ha altres articles que també ens generen dubtes i per tant es demanarà informe preceptiu al Consell de Garanties Estatutàries també en relació a aquesta llei estatal. El Govern ha estat també informat de la renovació de l'acord entre la Generalitat de Catalunya i CaixaBank en relació a les tasques d'emissió, promoció i dinamització del carnet jove fins al 2026. Aquesta és una col·laboració que existeix des de l'any 98. Hi ha un recolzament de CaixaBank en aquestes tasques. Recordo que el carnet jove va assolir l'any 2014, l'any passat, un rècord històric de titulars, amb 528.899 joves. Això suposa el 10% del total dels carnets joves expedits a Europa i més del 20% dels carnets joves que s'emeten a l'estat espanyol. 4 de cada 10 joves catalans tenen el carnet, concretament un 40,36%, i a banda de les moltes avantatges que ofereix, té una vessant social amb un programa Connected que fomenta valors com la solidaritat o l'europeisme, però també i sobretot mitjançant les beques del carnet jove que s'atorguen des de l'any 2008 de manera anual i que volen afavorir els processos d'emancipació dels joves mitjançant pràctiques, formació, experiència en diferents sectors professionals, especialment aquells de caràcter més creatiu o innovador. El Govern ha aprovat la marca Transports Públics de la Generalitat de Catalunya, que substituirà l'actual Transports Públics de Catalunya amb tots els serveis de transports terrestres, de viatgers per carretera, ferrocarrils i cable, que són competència de la Generalitat. Aquesta implantació de la nova marca es farà en 2 fases. Una primera a les instal·lacions i en el material mòbil de la xarxa de transport públic regular, interurbà per carretera i serveis de transports ferroviari operats per ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Renfe i Tram, i una segona amb les instal·lacions de les línies urbanes d'autobusos i servei ferroviari, en aquest cas operat per Ferrocarril Metropolità de Barcelona. Això es fa, l'objectiu és el d'unificar la imatge de tots els serveis que són competència de la Generalitat i on l'administració pública hi fa una important aportació econòmica pel seu manteniment. Finalment, els informo de 2 nomenaments que s'han produït també avui. El nomenament del senyor Lluís Jofre i Roca com a secretari d'Universitats i Recerca del Departament d'Economia i Coneixement. Com saben, el senyor Antoni Castellà cessa per haver adquirit la condició de diputat al Parlament de Catalunya. El senyor Lluís Jofre acumularà aquest càrrec al que ocupa des de gener de 2011 com a director general d'Universitats, també del Departament, lògicament, d'Economia i Coneixement de la Generalitat. Anteriorment havia estat director de l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicació de Barcelona, ha treballat en l'àmbit de la investigació i és membre de la secció de Ciències i Tecnologies de l'Institut d'Estudis Catalans i medalla Narcís Monturiol 2009 de la Generalitat de Catalunya a la recerca. El següent nomenament correspon a la senyora Elsa Artadi Vila, secretària d'Hisenda del Departament d'Economia i Coneixement. En aquest cas, degut a la jubilació de la senyora Georgina Arderiu, que fins ara ocupava aquesta responsabilitat. En aquest cas, la senyora Artadi, que ha estat professora de la Universitat Bocconi de Milà, és investigadora afiliada del Centre for Economic Policy and Research, que ha estat consultora i assessora del conseller d'Economia i Coneixement durant la 9ª legislatura, deia la senyora Artadi, també acumularà aquesta responsabilitat a la que ja ostentava des de l'any 2013 com a directora general de Tributs i Joc. Aquests serien els acords i les comunicacions del Consell Executiu que hem celebrat aquest matí i ara restaria a la seva disposició per qualsevol tipus de preguntes. Endavant. Sí, portaveu, li volia demanar, en aquestes darreres hores hi ha hagut molt enrenou al Parlament, sembla que finalment el ple per debatre i votar la declaració d'inici del procés es podrà fer la setmana que ve perquè la mesa ha desestimat les peticions de que es reconsiderés i ha fet també una junta de portaveus molt polèmica. Tot plegat,
ha traslladat una mica a Catalunya el que ja estem veient a Madrid, és a dir, un PSC, un PP i un Ciutadans que fan front comú, que ja han anunciat que demà aniran al Tribunal Constitucional per presentar recursos d'empara i intentar impedir que això avanci. D'una banda, si ens pot valorar això, i de l'altra, Catalunya sí que es pot, ha dit que Forcadell tira pel dret i està seguint ordres del conseller Francesc Homs. Bé, des del govern respectem, com no pot ser d'una altra manera, les decisions que avui ha adoptat la Junta de Portaveus. Ens sembla que ha estat pertinent la convocatòria d'aquesta Junta de Portaveus que havia de decidir sobre les peticions de reconsideració de l'admissió a tràmit de la proposta de resolució que havien realitzat diferents grups parlamentaris. Ens consta que s'ha convidat a participar l'únic grup parlamentari que no s'ha constituït com a tal, per tal de poder ser escoltat. Per tant, creiem que s'ha fet amb totes les garanties i a partir d'aquí respectem la resolució que s'ha adoptat en la línia de no reconsiderar aquesta admissió a tràmit. Sobre el front comú o no de diverses formacions polítiques, ens estem ja malauradament acostumant a les contínues amenaces de portar allò que sigui davant del Tribunal Constitucional, però evidentment que aquest és el seu posicionament. Nosaltres entenem que estem davant d'una proposta de resolució que, insisteixo, que és pertinent també perquè forma part d'un mandat democràtic i d'una majoria parlamentària que vol tirar endavant el debat d'aquesta proposta de resolució, que és una resolució de caire absolutament polític, i per tant el que no podem és admetre cap tipus d'amenaça al respecte. Cada grup parlamentari sabrà el que ha de fer. Nosaltres com a govern, insisteixo, respectem la decisió que ha pres la Junta de Portaveus i no cal dir que estem d'acord amb el contingut d'aquesta proposta de resolució. I ens sembla poc democràtic determinades pràctiques que el que volen és precisament impedir o endarrerir un debat en el si del ple del Parlament de Catalunya. I pel que fa a les declaracions de Catalunya sí que es pot, però també d'altres dirigents polítics, des del govern demanaríem el màxim respecte per la institució del Parlament i per la figura de la seva presidenta. Entenem que amb desqualificacions d'aquestes característiques es fa molt difícil qualsevol intent de diàleg i creiem que les formes, l'educació, però sobretot el respecte institucional ha de prevaldre per sobre de tot. Aquesta no és la primera vegada que volem fer notar aquest fet, perquè ens sembla molt sorprenent que des d'una formació política o des d'un representant escollit democràticament es pugui qüestionar el paper, la figura de la presidenta del Parlament recentment escollida pel ple del Parlament. Es refereix a les declaracions de Xavier García Albiol? Sí, em refereixo a les declaracions també del senyor Xavier García Albiol. Vicepresidenta, jo li voldria demanar si el president en la sessió del govern d'avui ha fet referència a la deliberació del Consell Executiu que ha transcendit de la setmana anterior, si ha fet alguna mena de missatge als consellers i si s'ha parlat d'aquest debat. Doncs sí, és obvi que sí, que s'hi ha referit i que el president ha mostrat el seu disgust per les filtracions que es van produir la darrera setmana, però el que succeeix és que no podem renunciar ni renunciem com a govern a mantenir tot el debat polític que sigui necessari en qualsevol matèria. Per tant, si les coses s'han d'orientar des d'un punt de vista de la forma de diferent manera, així es farà. Sí, portaveu, aquí darrere encara. Arran del que li comentava abans la companya, i m'agradaria que valorés dues declaracions avui de dos ministres del govern espanyol amb la pregunta de fins on creu el govern català que estaria disposat a arribar al govern espanyol. Avui hem escoltat un ministre de l'Interior dient que no seran tan tontos de desfilar amb la Guàrdia Civil per la Diagonal perquè diuen és el que voldria l'independentisme, i després hem escoltat el ministre Montoro relacionant el finançament, en aquest cas que rep la Generalitat via el Fons de Liquiditat Autonòmica, al compliment de les lleis.
volent dir que si no es compleixen aquí les lleis això es podria acabar. Gràcies. Fins on creu el govern que estaria disposat a arribar al govern espanyol? Doncs bé, el primer que m'agradaria clarificar, perquè quan es barreja el compliment de les lleis, el fons de liquiditat autonòmic, el primer que ens agradaria deixar clar des del govern és que el fons, el famós FLA, no és un favor i no és un regal, sinó tot el contrari. És una manera, a vegades bastant humiliant i amb comptagotes i amb retard, com ens està succeint en aquest moment, en què des del govern central es retornen els impostos dels ciutadans de Catalunya. Això és el FLA i no cap altra cosa, i de cap de les maneres pot estar sotmès al compliment de les lleis, que per altra banda el govern de Catalunya no està incomplint lleis ni està incomplint res. Jo fa un moment fins i tot els hi citava noves sentències, en aquest cas del Tribunal Suprem, que acrediten que l'incompliment que s'està produint en aquests moments és per part del govern de l'Estat en matèries que precisament són molt sensibles per les persones i per les entitats. No pas el govern de Catalunya està incomplint res. L'altra pregunta que m'ha formulat... Sobre les declaracions del ministre de l'Interior que deia que no serien literalment tan tontos de portar la Guàrdia Civil per la Diagonal. Doncs no seran literalment tan tontos. Són moltes les declaracions que en les darreres hores hem sentit. També s'ha parlat de si Catalunya deixaria de formar part del món i moltes altres que preferim no comentar, ho dic de debò, tenim molta feina des del govern de Catalunya i hauríem d'estar constantment responent a amenaces i a frases cada vegada més ocorrents o més creatives. Però el que sí que volem deixar clar és que no podem tolerar més amenaces davant del que s'està produint a Catalunya, que en aquests moments no és altra cosa que la posada en marxa d'un Parlament plenament democràtic i que vol començar a posar en marxa, vol iniciar un procés que està perfectament avalat des d'una perspectiva de majoria parlamentària com a conseqüència de les eleccions del 27 de setembre. Consellera, jo li volia parlar sobre aquest disgust del president de la Generalitat sobre el filtratge que va haver-hi la setmana passada. Li pregunto, hi haurà més filtratges, en primer lloc, aquesta tarda o demà? Veurem alguna altra novetat, alguna altra notícia per part del govern? I en segon lloc, amb què discrepen? Si ens ho pot concretar una mica més. Vostè diu que no renuncien com a govern a discrepar entre vostès, no? Però de què discrepen en concret i després sí ens pot dir si hi haurà més filtratges. I també hi afegeixo si ja saben, perquè Convergència Democràtica de Catalunya va anunciar que hauria una investigació. Si a hores d'ara ja saben qui va ser el conseller o consellera que va filtrar aquesta notícia en un diari que també aprofito a dir que estava molt ben informat i que la notícia era absolutament certa perquè fins a hores d'ara ningú l'ha desmentida. Moltes gràcies. Jo no sé d'on han sortit aquestes filtracions, però en tot cas el que és evident és que cal erradicar-les, que tot govern ha de poder debatre sobre qualsevol tema amb tota discreció i amb respecte al secret d'aquestes deliberacions, que més enllà del sentit comú forma part de les obligacions que tenim com a membres del govern i que fins i tot estan recollides en una llei. Jo no sé d'on han sortit les filtracions, farem el possible perquè no es tornin a repetir, però comprendrà que tampoc entri en cap contradicció respecte a tot el que estic dient, perquè desaprovo totalment que s'hagin produït aquestes filtracions. El que no faré jo ara és, més enllà del que ja he dit abans, de reconèixer, perquè és obvi i és normal que aquesta qüestió s'ha abordat avui a govern, i del disgust que ha manifestat el president, que crec que es pot entendre perfectament i que compartim, però entendrà que no vagi més enllà perquè seria tant com incórrer en una contradicció enorme amb el que he dit al principi.
Sí, vicepresidenta, jo volia una setmana més preguntar-li per les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP, si se n'ha parlat, si hi ha alguna novetat al respecte, se n'ha parlat en el Consell Executiu d'avui, i si descarten que en la primera votació, que es farà ja la setmana que ve, sigui investit president Artur Mas. Doncs jo li he de dir novament que s'hi està treballant des de les formacions polítiques, que hi ha partit i que mentre hi ha partit doncs hi ha moltes possibilitats de que es puguin assolir acords, que em consta que s'està treballant des de les dues forces parlamentàries majoritàries, a més amb un objectiu que és molt coincident, i això explica també tots els treballs relatius a la proposta de resolució d'inici de procés, per tal que es pugui resoldre també satisfactòriament la qüestió de la investidura del president. Vostès hauran sentit també declaracions de tothom manifestant que l'alternativa no agrada a ningú, en tot cas només aquells que volen que el procés fracassi, i aquest evidentment no és el cas en absolut ni del govern, ni de Junts pel Sí, ni tampoc evidentment de la CUP. Per tant, continuen les converses i les negociacions i mantenim també el respecte i la discreció necessàries perquè això continuï avançant. Precisament el fet que hi hagi aquesta declaració d'inici del procés i que això pugui ser una cessió a certs plantejaments que feia la CUP per part de Junts pel Sí, creu que això afavoreix que hi pugui haver un acord sobre la investidura? En tot cas vol dir que les coses marxen, que les coses avancen, que aquesta declaració d'inici mostra que es posa en marxa un acord que emana també del mandat del 27 de setembre i que sorgeix de les dues forces parlamentàries que tenen majoria absoluta en el Parlament. Per tant, no només és del tot legítim que així es faci, sinó que és del tot coherent amb el programa que totes dues formacions en aquest aspecte duien a les seves esquenes. I és evident que no pot ser cap mala notícia, sinó que és una bona notícia que això pugui tirar endavant i que a partir d'aquí continuïn les converses i les negociacions per altres qüestions, que també són importants, molt importants. Sí, consellera, jo li volia preguntar, ha dit que arrel del debat intern que si les coses s'han d'orientar de diferent manera des del punt de vista de la forma, diu, així es farà. Voldria saber si el govern creu que l'acostament, les negociacions que hi ha hagut amb la CUP poden estar perjudicant la centralitat política que sempre ha reivindicat el govern i quins canvis podem veure en les formes per tal d'adaptar-se al que sembla que demana una part com a mínim del govern català. No, simplement em referia a que com que és voluntat de tothom de que es pugui continuar debatent sobretot en el Consell Executiu, doncs s'hauran d'orientar aquestes qüestions de la manera més positiva possible. I entendran que no puc donar encara, doncs no puc donar més detalls al respecte, però que en tot cas hi ha una voluntat ferma de que es pugui continuar treballant com fins ara, amb tota aquesta normalitat. Per altra banda, no crec que les converses, els acords amb la CUP treguin cap centralitat al govern de la Generalitat. El govern de la Generalitat té aquesta centralitat i aquesta pluralitat, de fet, que també és pròpia del conjunt del país i que tenen moltes altres també, en aquest cas, formacions polítiques, però no, en cap cas crec que hi hagi cap tipus de relació causa-efecte. Més enllà de mostrar el seu disgust, entenc que el president haurà preguntat als consellers presents qui hauria estat. Entenc que no hi ha hagut cap conseller que hagi fet un pas endavant i no sé si ell ha advertit de possibles represàlies un cop es descobreixi qui ha estat, en la línia del que comentava el conseller Homs ahir. Em dec haver explicat molt malament, però ja he dit que s'ha produït en aquests termes i que precisament perquè les deliberacions que es prenen, que s'adopten i les discussions que hi ha dins del Consell Executiu són secretes, jo no puc fer cap més referència a la que ja els he fet fins ara. S'ha fet alguna valoració avui al govern de
que a les properes eleccions generals Esquerra i Convergència es presentaran per separat i si creu que això pot tenir repercussions en la formació del proper govern i si, en certa manera, creu que serà comprensible per l'electorat de Junts pel Sí. No se n'ha fet cap valoració, aquesta és una qüestió que ja ha estat explicada i presentada públicament i fins i tot conjuntament per part de les dues formacions polítiques. Com a govern no hi tenim absolutament res a dir amb la forma o fórmules en què les formacions polítiques es presentin a les eleccions del 20 de desembre i per tant estic convençuda que no té cap vinculació amb la formació del futur govern i crec que les explicacions que es van donar la setmana passada quan es va presentar per part de les dues formacions polítiques la decisió que finalment s'hi havia adoptat és perfectament comprensible per moltes persones. Sí, vicepresidenta, un parell de qüestions. La primera, en relació a la tragèdia d'Agramunt, m'agradaria saber si ens pot confirmar que les 4 víctimes estaven subjectes a contenció i d'aquí que s'hagi produït l'accident, l'incident. I en relació al procés sobiranista, aquest matí el senyor Albiol advertia que els funcionaris catalans que consenteixin il·legalitats al llarg d'aquest procés independentista haurien d'assumir responsabilitats. M'agradaria saber si vostè creu que hi ha algun risc que això passi. Gràcies. En relació a la tragèdia d'Agramunt, els fets han ocorregut en una residència geriàtrica de titularitat privada amb places col·laboradores de la Generalitat de Catalunya. Això vol dir que estava acreditada, que complia tots els requisits i que amb les successives inspeccions i visites no s'havia detectat cap problemàtica ni cap disfunció, cap ni una. Les contencions són un mecanisme d'autoprotecció de les persones, en aquest cas estem parlant, insisteixo, d'una residència assistida, que vol dir amb persones grans, amb persones amb mobilitat reduïda, amb diferents graus de dependència i també amb diferents tipus de demència. Les contencions són comuns, en aquests casos, estan sempre prescrites pel facultatiu, pels professionals de la residència i consten en els registres aquelles contencions que estan, insisteixo, aconsellades i prescrites per als facultatius, pels metges, sempre amb aquest objectiu claríssim de l'autoprotecció de les persones que d'altra manera podrien potser fer-se mal o caure o tenir algun tipus de dificultat afegida. Tractant-se de persones que tenen aquestes dificultats, les contencions existien, però amb el que sabem fins a aquest moment no han estat en cap cas la causa de la mort de les 4 persones que malauradament han perdut la vida, però saben, i aquest matí ens hi hem referit tant el conseller d'Interior com jo mateixa, que hi ha una investigació oberta, tant des d'un punt de vista policial com des d'un punt de vista judicial. La jutge s'ha desplaçat immediatament a la residència, els aixecaments de cadàvers, però també per prendre declaració totes les persones que poguessin tenir qualsevol tipus d'informació i per tant tindrem molta més informació en els propers dies. Avui és un dia de dol, de molta consternació, els puc assegurar que tota la localitat i totes les persones amb les que hem pogut parlar estan absolutament consternades. Són persones i famílies d'Agramunt o de municipis molt propers, per tant el cop ha estat molt fort. Estem parlant d'una riuada excepcional, la força de l'aigua ha estat molt forta i els fets s'han produït de manera molt ràpida, però en tot cas sí que voldria aclarir sobre aquest concepte de les contencions que són sempre, insisteixo, prescrites pel metge, sigui de la residència, sigui d'un centre hospitalari i tenen aquesta funció que a més és important, ho conec de prop, de prevenir lesions o mals majors a les persones que estan afectades per algun tipus de grau de dependència o de demència. Sí, vicepresidenta, li voldria fer 3 preguntes, són bastant ràpides. La primera és, no sé si se n'adonen que la filtració a La Vanguardia de l'altre dia
qüestiona la mateixa autoritat del president Mas. És a dir, no ens havíem trobat mai veure una sessió del Consell Executiu reflectida en un mitjà, felicito des d'aquí tant el mitjà com a la periodista, amb aquella precisió. Segona, la declaració de sobirania, el que jo no entenc és com és que tenen tanta pressa en signar una cosa quan no tenen ni garantida la investidura del president Mas. És a dir, el govern i el president estan en funcions i han signat un paper amb la CUP que de moment no garanteix res. I la tercera pregunta és, el que em sorprèn també és que la CUP veti directament a 2 consellers que encara estan al càrrec i que ningú surti a defensar-los. No només del seu propi partit, jo no ho faré, vull dir, no parlo com a periodista, però clar, són membres actius del govern fins ara. No he sentit ningú, ni del seu propi partit ni del govern, sortint a defensar 2 consellers que encara estan al càrrec. Crec que en els darrers dies ens hem posicionat diferents membres del govern sobre el fet d'aquestes filtracions, perquè les considerem greus i que no s'han de repetir i, com deia abans, s'han d'erradicar. I que hem de ser tots molt conscients del grau de responsabilitat que tenim tots plegats davant d'unes deliberacions que, insisteixo, són secretes segons la llei del govern i, per tant, tots hem d'assumir-ho com una responsabilitat i com una obligació inherent al nostre càrrec, com moltes altres qüestions. La voluntat és que puguem erradicar aquesta filtració que es va produir la setmana passada i crec que hem respost, insisteixo, sobradament a aquest fet, mostrant també la nostra disconformitat, com va fer el conseller Homs ahir mateix i també jo ara, i amb el disgust que els hi he explicat que ha mostrat el president Mas. Dit això, i en relació a la declaració d'inici de procés, vostè deia de sobiranies, la declaració d'inici del procés, jo crec que hem de desdramatitzar. És evident que hi ha un president i un govern en funcions i això serà així fins que hi hagi nou govern, i s'hi està treballant perquè hi hagi nou govern i perquè es pugui produir en primer lloc la investidura del president. S'hi està treballant activament. No ens sembla començar la casa per la teulada, si és aquesta la seva pregunta. La declaració d'inici de procés, com deia abans, està avalada per una majoria parlamentària sòlida i que legitima que es pugui començar en aquests termes el procés de sobirania. Pel que fa a les declaracions o contradeclaracions de determinades formacions polítiques, insisteixo que nosaltres som partidaris de no discutir a través dels mitjans de comunicació, precisament, sinó de portar les coses a un altre terreny que és molt més segur i que és molt més lleial, però tingui per descomptat que jo li defensaria no 2 consellers, sinó a tots i cadascun dels consellers del Govern de la Generalitat per la tasca que s'està realitzant en els darrers anys en una situació i en un context que certament és molt complicat, i crec que això és prou obvi i prou visible per moltes persones. Sí, vicepresidenta, abans no m'ha contestat sobre el punt que li referia al voltant dels funcionaris públics, si creu que hi havia en aquest procés de desplegament de l'inici del procés cap a la independència pot haver-hi algun risc per ell. Gràcies. Disculpi perquè ho havia anotat per respondre-li, però m'ha passat finalment per alt. No creiem que existeixi aquest risc, és més, la voluntat en tot moment és sempre preservar el paper, la funció dels funcionaris i les funcionàries, dels servidors públics. A més, vull fer notar una vegada més que estem davant d'una proposta de resolució que està redactat en termes polítics, de posicionament polític, i per tant són els polítics o les persones que han obtingut una representativitat, els electes i les electes, en aquest cas el Parlament de Catalunya, qui assumeixen aquesta responsabilitat de tirar endavant, quan això es pugui portar al ple i a votació, tirar endavant aquesta proposta de resolució, i amb tota la voluntat, que ja s'ha manifestat, de preservar altres persones, en aquest cas els funcionaris.
Vicepresidenta, dues preguntes, si m'ho permet. Una en relació a la declaració precisament d'inici del procés. En aquest redactat, en aquesta declaració, es parla concretament del Constitucional com un òrgan deslegitimat i sense competència i diu que el Parlament no supeditarà, diu textualment, les seves decisions. Això no és una mica contradictori amb el fet que aquest govern la setmana passada i avui mateix segueixi instant al Constitucional en el cas del tercer sector o en el cas de la llei de seguretat? I segon pregunta, respecte a les noves evidències o indicis que s'estan produint en relació a l'anomenat cas Pujol, en el qual hi ha tota la família de l'expresident imputada en diverses causes, m'agradaria saber si el govern ha fet alguna reflexió o es planteja en algun moment complir el mandat del Parlament, que el 17 de setembre de l'any passat va instar el govern a personar-se en el cas Pujol, entenent que s'està produint, presumptament, evidentment, un perjudici per la hisenda pública catalana. Gràcies. Sí, en relació al Tribunal Constitucional, és veritat que és un òrgan totalment deslegitimat, això ho hem dit moltes vegades, però en tot cas vull fer notar que estem encara dins del que anomenaríem un règim autonòmic i que són moltes les lleis, les normatives, que estan causant a data d'avui un greu perjudici, com he esmentat abans, en el sector social, per exemple, a les entitats del tercer sector social catalanes o als ajuntaments de Catalunya a l'hora de poder proveir de recursos als programes adreçats a les persones immigrants. I això està passant ara i no podem esperar ni uns mesos ni un any perquè els efectes d'aquesta normativa o l'incompliment per part del govern de l'Estat de determinades sentències causa un perjudici avui i segurament d'aquí uns mesos o un any podria ser irreparable. Per aquest motiu i no per cap altre, en defensa de les competències que tenim com a govern, defensem allà on podem i amb els instruments que estan al nostre abast aquestes competències, però clarament amb aquesta voluntat de poder resoldre problemes candents de la societat catalana d'avui, problemes, dificultats, reptes de les entitats socials o dels nostres ajuntaments en benefici d'absolutament tothom i seria imperdonable que no féssim aquesta acció jurídica i alhora política en defensa d'aquests legítims interessos. I crec i creiem que és perfectament compatible aquestes impugnacions o aquestes denúncies, perquè finalment portem ja molts mesos llistant normatives recentralitzadores que vulneren competències, però també incompliments de sentències del Tribunal Constitucional davant d'un estat que fa cas omís en aquestes sentències, com perquè ens plantegem seriosament una denúncia més contundent d'aquests fets, perquè se'n prengui coneixement de que hi ha un govern que és incomplidor i un govern que pateix aquests incompliments. I clarament m'estic referint en el primer cas al govern de l'Estat i en el segon al govern de Catalunya. Però responent a la seva pregunta, creiem que és, insisteixo, perfectament compatible la interposició d'aquests recursos o la demanda d'un informe al Consell de Garanties Estatutàries, segons els casos, o la denúncia d'aquelles sentències que, sent fermes com ho són moltes d'elles i que bàsicament afecten a qüestions, insisteixo, socials, per tant, de la màxima sensibilitat, són sistemàticament bandejades per part del govern de l'Estat. I en relació a l'última de les seves preguntes, aquesta no és una qüestió que hem considerat, però que per descomptat seguim de prop les informacions que arriben i l'esdeveniment d'una causa que està oberta, que no està finalitzada i per tant que s'haurà de valorar a partir del moment en què existeixin fets provats i constatats i el govern valorarà en aquell moment quines són les accions o els moviments que ha de fer. És que en aquest moment no tenim tota la informació exhaustiva i jo evidentment el que no voldria és equivocar-me. Hi ha una investigació oberta que s'està realitzant amb tota la professionalitat, insisteixo, tant des del
el cos de Mossos d'Esquadra, la policia científica en aquest cas, com també des de la vessant judicial, a partir de la causa que ben segur s'obrirà per tal d'investigar els fets i a partir d'aquí coneixerem majors detalls. Ho dic també des d'una perspectiva de fer compatible la necessària informació, que evidentment l'ha de tenir tothom, començant per les famílies, però també per respectar de manera, jo crec, molt escrupulosa el dol i l'impacte i el dolor d'avui, tan poques hores després d'aquest fet tan terrible. Jo el que he volgut és aclarir el concepte de contenció, què significa, per què es fa, i a més deixar clar que es tracta sempre de contencions que estan absolutament recomanades des d'una perspectiva mèdica, sanitària i de seguretat de les pròpies persones. ¿Hay alguna pregunta en castellano? Sí. Andavant. Bueno, un poco resumen vamos a hacer. Empezamos primero con el Parlamento, lo que decía de la valoración que hace de si todo se está haciendo de una forma avalada y siguiendo la reglamentación del Parlamento. Sí, en relación a la convocatoria de la Junta de Portavoces en el Parlamento de Cataluña, desde el Gobierno de la Generalitat respetamos el debate y, lógicamente, la decisión que se ha tomado. Nos ha parecido en todo momento pertinente la convocatoria para poder valorar la reconsideración o no de la admisión a trámite de la propuesta de resolución que presentaron Junts pel Sí y la CUP, y en este sentido nos parece que hay que respetar lo que se ha decidido, que no es otra cosa que se pueda debatir, porque al final estamos hablando de un debate parlamentario en relación al contenido de esta resolución política, y lo que no nos parecería nada bien, nos parecería muy poco democrático, es que hubiera movimientos o maniobras para retrasar o para impedir este debate. Insisto, se trata de una propuesta de resolución que debe ser debatida en el Pleno del Parlamento de Cataluña. Sobre el anuncio que han hecho los grupos diciendo que presentarían una resolución al Constitucional y el hecho que decía en catalán de recibir amenazas. Pues entendemos que forma parte de la postura que pueden adoptar los grupos parlamentarios que no estén de acuerdo con esta resolución, pero que en todo caso tienen la oportunidad de manifestarlo en el debate que se debe producir en el seno del Pleno del Parlamento de Cataluña. En todo caso, estamos ya bastante acostumbrados. Esta vez quizá han unido fuerzas, formaciones políticas que ciertamente están distantes en muchísimas cosas, pero estamos ya acostumbrados a la amenaza constante de acudir al Tribunal Constitucional, pero desde el Govern defendemos una vez más la legitimidad total y absoluta de una propuesta de resolución que no hace otra cosa que recoger un aspecto muy importante de los programas electorales de aquellas formaciones políticas que, por otro lado, conforman la mayoría absoluta del Parlamento de Cataluña. Por tanto, creemos que eso avala de manera suficiente el inicio del proceso a partir del debate, insisto, de esta propuesta de resolución. Sobre las filtraciones que ha habido, un poco cómo las valoran y qué medidas van a tomar. Pues la verdad es que debemos erradicarlas. No es de ninguna manera lógico que se produzca ningún tipo de filtración en sesiones de gobierno donde sus miembros tienen la obligación de secreto, más que de discreción, de secreto, porque además así lo recoge la propia ley del Govern y, por tanto, estamos obligados a respetar esta cuestión, que forma parte de nuestras múltiples obligaciones como consellers o conselleras. Es evidente que todo gobierno, todo ejecutivo, tiene que poder discutir, debatir cualquier cuestión con toda normalidad y, por lo tanto, buscaremos las fórmulas que sean necesarias para garantizar que eso se produce con toda normalidad, insisto.
Sobre la investidura, además, los acuerdos, cómo van las negociaciones, si puede haber algún tipo de impedimento. ¿Impedimento? ¿Ha dicho? Sí, algún tipo de impedimento con todo, pues con el proceso, con, no sé, la CUP el sábado se reúne, si creen que van a decidirlo o no finalmente. Estamos convencidos que hay partido y mientras hay partido hay posibilidad de que todo avance y avance positivamente. Una vez más, desde el Govern lo que hacemos es respetar las negociaciones, el diálogo, las conversaciones que se producen entre las dos formaciones políticas, entre Junts pel Sí y la CUP. Lo hacemos con discreción porque todos tenemos ganas de que esto funcione. La alternativa no le gusta a nadie, no le gusta al Govern, no le gusta a Junts pel Sí, tampoco le gusta a la CUP y en todo caso solo le gustaría a aquellos que quieren hacer descarrilar el proceso, que no es el caso de ninguna de los tres que acabo de mencionar. Por lo tanto, continúan las negociaciones y mientras hay partido hay tiempo para llegar a acuerdos. Sobre Agramunt, el tema de si estaban o no las personas pues con algún tipo de contención, si eso existía o no. Existían contenciones, pero quiero dejar claro que las contenciones son mecanismos de autoprotección de las personas, en este caso personas ancianas, personas con algún grado de dependencia o incluso con demencias, y que son siempre prescritas por los facultativos, por los médicos, por los responsables sanitarios de la residencia. No hay que olvidar que la residencia donde se han producido estos hechos tan tristes y tan trágicos es una residencia geriátrica asistida de titularidad privada con plazas colaboradoras por parte del Departament de Benestar Social, en este caso, y eso significa que es una residencia acreditada por la Generalitat, que cumple con todos los requisitos de todo tipo y que en las diferentes visitas e inspecciones nunca se ha detectado ninguna anomalía. Residencia asistida significa que las personas, en este caso usuarias, residentes, tienen avanzada edad o dificultades de movilidad, son personas con grados de dependencia o con demencia, y en estos casos, y siempre bajo supervisión, pero sobre todo prescripción médica, en estas ocasiones, en muchas de ellas están indicadas este tipo de contenciones. Se han abierto diferentes investigaciones desde la perspectiva policial y desde la perspectiva judicial. Esto es lógico y normal cuando se producen hechos de estas características, y ello nos permitirá conocer con todo detalle lo que ha sucedido, cómo, cuándo y en qué momento. Pero pedimos ahora, a tan pocas horas de unos hechos tan trágicos, el máximo respeto por el dolor y por la privacidad también y por la intimidad de las familias que se han visto afectadas y que realmente, y hemos podido comprobarlo, lo están mucho. Pero ¿nos podría confirmar si esas personas que han fallecido eran las que estaban en estas condiciones? ¿No saben algo? No lo conozco con detalle porque, insisto, hay una investigación abierta desde Policía Científica y Judicial, pero le puedo decir que algunas de las personas fallecidas no tenían contención, pero no se lo puedo asegurar al 100%, ni le puedo ahora relatar con todo detalle una información que es objeto en estos momentos, como mucha otra, de investigación. Usted decía que en todas las veces que han ido a hacer una visita se cumplían con todos los requisitos, pero ¿cómo es posible que los ancianos estén en un semisótano, en una residencia que está al lado del río, y que la Generalitat pues haya pasado una inspección y la haya dado por válida? Las inspecciones que se realizan desde una perspectiva del Departamento de Benestar Social, que es el competente en esta materia, son las relacionadas con los espacios, con las condiciones de accesibilidad, con las ratios de los profesionales adecuados para las diferentes tipologías de residentes, y en este sentido todas las inspecciones realizadas han sido satisfactorias y nunca se ha producido tampoco ninguna denuncia. En este sentido, el centro, desde una perspectiva, desde un punto de vista urbanístico, fue construido en el año 2004,
en una zona de suelo urbano consolidado, donde es perfectamente posible la construcción de un centro de estas características y, lógicamente, con las correspondientes licencias urbanísticas que son, le informo, las concede el Ayuntamiento, no la Generalitat. ¿Y no veían ningún tipo de problema en el hecho de que las ventanas estuviesen a ras del suelo, al lado de un río? Y en todos los proyectos constructivos del centro existía y se conocía la existencia de unas determinadas habitaciones que cumplían todas las condiciones de habitabilidad, de metros cuadrados, de medidas de entrada y de salida, de acceso. Por lo tanto, todas estas cuestiones se conocían y estaban aprobadas, insisto, desde el momento en que se autorizó la construcción del centro y las sucesivas inspecciones que se han realizado. Consejera, perdone, con el tema me está diciendo que las 4 víctimas mortales estaban atadas a la cama. No, no he dit això en cap moment. Més aviat al contrari. El que he dit és que això està sent objecte d'una investigació absolutament rigorosa i que, a més, considero i continuo considerant que ara no és el moment de parlar d'aquests fets amb aquests termes que vostès m'estan preguntant. Jo he explicat en què consisteixen les contencions. No és dir que les persones estan lligades al llit, sinó que les contencions estan perfectament autoritzades pel personal que coneix les característiques d'aquesta persona, i estic parlant en genèric del que són les contencions, per clarificar una mica el concepte, perquè m'ha semblat que potser no s'havia entès prou bé, i és lògic, perquè no és un tema aquest que sigui àmpliament conegut per tothom. Ho coneixem les persones potser que ens relacionem més amb aquest camp de les residències de persones grans o de persones amb dependència, però en cap moment he afirmat que les persones que malauradament avui han resultat mortes aquesta matinada a Agramunt estiguessin o no en situació de contenció. Aquesta és una investigació que s'està realitzant i que es coneixerà, evidentment, com molts altres detalls, en el moment en què sigui possible. No hi ha cap més pregunta? Doncs moltes gràcies i molt bon dia.